que han més de 8.000 persones és una meravella. Sin el Junior yo no sería quien soy ahora mismo. Muchas gracias. Para mí Juniors es como una parte fundamental de mi vida y un estilo de vivirla. Pues es un día bastante histórico. Reunir a tanta gente aquí, ver tanta gente, tanta alegría por celebrar el 40 aniversario, no sé, llena un poquito el corazón. Un regal del señor enorme el Juniors, la verdad. Lo vamos a pasar genialmente bien, que vamos a disfrutar como niños otra vez. Me parece muy importante porque así los niños se pueden dar cuenta que no están solos. No son solo ellos con su centro y no sé, sus amigos, sino que somos miles y miles de personas que nos juntamos por una única... Totalmente de acuerdo. Tiene toda la razón. Por uno único, que es el Señor. Tanto niños como educadores, familias, conciliarios van a recordar toda su vida. Estamos compartiendo experiencias con gente que no hemos visto en nuestra vida. Conociendo gente nueva, con los niños, muy emotivo. Que todo el mundo se acuerde de este día cuando pasen los años y que se disfrute mucho, que al final es nuestro aniversario. Hemos aprendido mucho de la historia de los Juniors. A valorar a las personas. I que els xiquets també s'ho passen molt bé, tinguin l'oportunitat de conèixer altres xiquets. Teniu ganes? Sí! La trobada 40 anys seguint l'estil és un encontre que va organitzar Juniors Moviment Diocesano en què ens vam reunir unes 8.800 persones per tant de celebrar els 40 anys del moviment. Va ser un moment de retrobar-se, una oportunitat per a celebrar el que és el moviment, el que ha sigut tots aquests anys. Antics educadors, educadors actuals, xiquets, pares, col·laboradors al voltant de l'estadi del Llevant i passarem tot l'11 de novembre junts celebrant el que és Juniors per a nosaltres, el que ha sigut al llarg dels últims 40 anys. Per al moviment suposava el retrobar-se, el tornar a juntar a moltes generacions de juniors en l'ambient era alegria, era celebració, era una bona raó per veure'ns, per sentir aquests sentiments que tenim tots d'unitat. I que per a moltes generacions igual ha sigut la primera o la constatació de la grandària que té el moviment, que hi ha xiquets o fins i tot educadors que ja no visquen en l'última trobada gran i, clar, per això ha sigut una oportunitat per veure uau, quanta gent n'hi ha així, quanta gent comparteix el mateix estil de vida que jo. Nosaltres coneguem d'aquest esdeveniment aproximadament en novembre de l'any 2022. A poc es va com a conformant l'equip del 40 i comencem a veure que la necessitat de l'encontre és tindre voluntaris. En un principi s'organitza i suposa tot un repte per a nosaltres, però teníem gent molt compromesa amb l'encontre. Teníem ganes de participar, de fer, d'estar. I va anar a crear-se un sentiment de familiaritat i d'equip, va anar fent-se un equip que al llarg dels mesos va crear una confiança i una complicitat. Tenim molt a gust junts, que s'ho passaven bé, que teníem ganes de veure-nos i jo crec que això era contagiós, que la gent veia que anàvem a passar-se bé al seminari i no només a fer feina. Els responsables d'àrea han jugat un paper crucial en el desenvolupament de l'encontre. Les distintes àrees crec que cadascuna va entendre molt bé les seves funcions. Persones amb molta iniciativa a nivell des d'ambientació, des d'aspectes de litúrgia. S'ha fet una feina i un volum de feina i en una complexitat a vegades molt gran. La nit prèvia a l'event, el grup de voluntaris es queda a dormir al seminari en Montcada i d'aquesta manera, de bon matí, s'alçarem tots junts i podrem anar tots junts a l'estadi. Estàvem nerviosos, jo crec, i aquest matí teníem molt de comboi, havia treballat moltíssim per aquest dia, molts mesos. I el dia començava ja molt ràpid. Aplegaren, començarem ja a treure material, a col·locar ambientació principalment, experiències sí, espais d'encontre.
muchísimas ganas de empezar. I a partir de les 8:30, que crec que farem una pausa per a sonar, jo recorde cridades a telèfon i missatges de els centres han aplegat. I l'arribada de centres crec que el més simbòlic va ser quan els caps de centre anaven a dir quants xiques hi havia, quants educadors, i agafaven la seva bandera. Crec que en el moment en el que rebien la bandera i es començaven a moure-la, va emocionar a xiquets, a majors. Jo crec que quan ja comença a arribar tot el món ens sentíem sorpresos perquè sabíem la quantitat de gent que anava a vindre per els números, perquè havien preparat les camisetes, les motxilles, però no t'imagines quanta gent, són quasi 9.000 persones fins a que les veus ahí davant de tu. L'objectiu, per exemple, dels espais d'encontre en aquest cas era simplement donar un poc un recordatori del que havia sigut ser juniors, i la dinàmica dels espais era més heterogènia, des d'una adoració fins xocs per als adults o ambients més de xerrades o de debats, i clar, això va fer que se dispersara un poc més i que tinguin diferents ambients. Per als més menuts, Pacte d'Identitat volíem que jugaren, que s'ho passen superbé i que conegueren els xiquets d'altres centres. En el cas d'Experiència volíem parlar de la identitat del moviment júniors i sigueren activitats molt enfocades a això, dins que també volíem que s'ho passaren molt bé i que pogueren jugar. I Estil de Vida va fer un recorregut per a mi xulíssim des del passat al present i al futur de júniors, com una finestra a aquesta màquina del temps que els permetia veure el que no han viscut, posar en valor el que estan vivint ara i plantejar-se quin és el seu futur en el moviment i què desitgen per al moviment. L'objectiu que teníem al llarg del matí i al llarg del dia era, al final, fer present a Déu, fins i tot a través d'una adoració. El fet de dinar junts, de passar a replegar les paelles, també era un moment per a convidar a la comunió, a l'estar gaudint d'aquest temps, de xerrar, de contar-nos coses, de valorar també el que havíem fet al llarg del matí. No, i que menjar-se una paella és també una cosa molt júniors. Jo crec que tots hem fet paella en júniors. Acabem de dinar, comencem a gestionar l'entrada a l'estadi. Ahí estaven els nostres presentadors, Javi i Núria, que van saber molt bé el donar la benvinguda, fer que els centres es trobaren com a casa, es sentiren júniors, es sentiren benvinguts. Una vegada entrarem els centres a l'estadi, també va entrar la Mare de Déu. Recorde que venien més, eren educadors i júniors els que la portaven, que va recórrer part del camp i va ser un moment super emotiu. Va ser una de les primeres sorpreses que ens esperava aquella vesprada, perquè sabíem que també la Marta ens acompanyava en aquests moments. Quan terminaren de donar la benvinguda a la Mare de Déu, començà l'Eucaristia, que era aquest moment de celebració amb el Senyor per a donar-li gràcies.
També tinguem la presència de l'arquebisbe Don Enrique i la veritat és que fa il·lusió veure com el cap de la diòcesi té l'interès de participar en l'Eucaristia de l'aniversari, implicar-se en el moviment com s'implica. El fet de l'Eucaristia jo crec que va ser el moment en el que vam ficar en valor i vam oferir al Senyor el que hem fet al llarg d'aquests 40 anys i també el que estàvem allí vivint. I què millor moment que en l'Eucaristia estigueren representats totes les vicaries, tots tingueren el seu paper, tots junts estagueren educadors, xiquets, famílies. La música va estar molt present. Jo crec que al llarg de tota l'Eucaristia el cor diocesà tingué un paper molt important i les persones que estaven presents se sentien partíceps d'aquesta celebració, inclús a plegar a sentir-se fora de l'estadi. Hi havia un himne del 40 aniversari que va sonar en el moment de la comunió. La lletra era també un recorregut per a aquests anys i el cor ahir va fer una feina molt gran. I sentia tot el món cantar l'himne acompanyant el cor per a tots nosaltres, però sobretot per a ells va ser molt emocionant. I si no era ja poc especial l'Eucaristia, tinguem també la sort i l'honor de tindre la presència del papa Francesc, que s'acompanyà en una carta. Teníem també les imatges del vídeo de la visita que havien tingut la setmana o feia 2 setmanes enrere de l'equip de l'executiva, i això també va ser molt impactant en quant a la repercussió i l'impacte que ha tingut el moviment i que té el moviment sobre molta gent. Sí, a todos los chicos, a todos los niños, un saludo mío y por favor recen por mí, recen por sus padres, por sus abuelos, recen por todos, porque la oración de los chicos es muy fuerte. La part de l'acte jo crec que va ser un moment en el que tots vam sentir que Juniors es feia molt més gran per la participació, el moment de sentir Juniors sempre units. Jo crec que a tots ens va emocionar. Voleu saber què és el que som? Ajudeu-me, per favor. Juniors! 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 Jo el vaig sentir com un moment de festa, perquè ja s'ha terminat ja la nostra feina amb el nostre equip, que estàvem tots junts ahí en l'escenari, ja l'havíem complit, ja tots els mesos de treball concloïen ahí, al costat de la tarta del 40 que teníem en l'escenari. I a més, amb cares de satisfacció, de felicitat, d'orgull. Luis, en el seu discurs al llarg de l'acte, digué una frase un poc que marcava el que havia sigut l'objectiu o la idea de l'event. I dia que Juniors serà el que és en la mesura en què siga fidel a l'Evangeli. I és una frase que podria, baix del lema, seguint l'estil, podria anar perfectament aquesta frase. Jo crec que el nostre desig per a Juniors, després de la celebració del 40 aniversari d'aquesta trobada, és que, com bé va dir don Arturo Ros, quan vos cridem a participar, que la resposta siga sempre un sí. Que confieu en el Senyor i que confieu en que el sí no és només
per a allò que ha sigut cridat, sinó que és per a molt més. Volem un futur tan especial per a júniors com el que hem viscut nosaltres. Siguin xiquets, siguin educadors, molta gent més tinga l'oportunitat de viure-lo també. Sí, al cap de la fi, que el moviment estimi els seus xiquets, que es cuidi, que es mimi i que tracte de transmetre la notícia de l'Evangeli.